Comencem l'entrevista amb els regidors i regidores del nostre Ajuntament. Avui compartim uns minuts amb la Nàdia Cantero, regidora de Junts al nostre Ajuntament. Nàdia, benvinguda. Hola, moltes gràcies, bon dia. Ha estrenat responsabilitats. La Nàdia ja la coneixem de l'anterior legislatura. Després de les eleccions municipals i del nou govern, amb noves responsabilitats, amb seguretat, protecció civil, transport i amb educació ambiental. Bé, com rep aquestes noves carteres? Suposo que ara, aquests primers mesos, intentar aposentar-se amb tota la informació d'aquestes regidories. Sí, així és. Bé, les agafo amb molta il·lusió, amb moltes ganes. Són nous reptes, a més, perquè són unes àrees bastant diferents a les que portava fins ara. I bé, doncs aquestes setmanes també ens ha servit una mica per situar-nos, sobretot conèixer el cos de policia, que hi ha molts agents. Hi ha moltes persones involucrades en aquesta àrea i bé, coneixent-los a tothom, entrevistant-me amb ells, demanant necessitats, demanant quins són els punts més problemàtics potser del poble i agafar la informació possible per tal de poder abordar la problemàtica que tenim més destacada. Com sempre, s'ha parlat molt de la plantilla de la policia local, que falten efectius, sí. I en els darrers mesos s'ha treballat en aquest sentit, amb l'objectiu de consolidar aquesta plantilla. Quins canvis, quins moviments hi ha hagut els darrers mesos? Bé, els darrers mesos hem fet una oposició, hi havia una vacant lliure i hem pogut fer una oposició, i a diferència d'altres oposicions hem pogut crear una bossa de treball en la que han entrat dos interins. I el bo que tenim en aquests últims mesos és que tenim quatre agents que han acabat l'escola, per tant, ara estan en període de pràctiques, ja tenen arma i ja no són interins. A més, tenim dos agents que han acabat el període de pràctiques, per tant, ja són funcionaris de carrera i, per tant, ja està més consolidat. I, teníem fins ara quatre interins i tres d'ells aniran a l'escola, ara s'ha fet la inscripció perquè puguin anar a l'escola ja el mes que ve. I ha augmentat la plantilla, podríem dir, en aquests últims mesos amb set agents, i la veritat és que això a l'hora de treballar s'ha notat bastant. Continuarà aquesta estabilització dels agents? Tenen previst, de cara als propers mesos, el proper any, incorporar doncs, nous agents? Quina és la planificació? Bueno, la planificació, la voluntat almenys per part política, és poder crear una plantilla, sobretot d'intervenció, la que ve a ser d'intervenció, una plantilla sòlida, una plantilla completa, una plantilla amb uns escamons que puguin assolir tots els serveis que requereixin els torns, és a dir, que puguin assolir la proximitat, que puguin assolir el paper dels agents rurals que havíem tingut antigament i que a tots els torns que es treballen doncs, puguem tenir aquests diferents serveis al poble. Perquè l'objectiu és recuperar aquesta figura del policia de barri, sí. Incorporar aquestes patrulles rurals que comentava, sí. Per això necessiten una plantilla per poder-ho fer. Una plantilla consolidada amb uns escamots molt complets, i això vol dir que jo crec que en aquest mandat l'objectiu hauria de ser de poder, a part dels que tenim ara ja que van a l'escola, amb més dels quatre que ara estan en període de pràctiques, i tot el que s'ha de, bueno, tot el que s'ha de regular, jo crec que estaria bé que tinguéssim en el proper mandat uns de 4 o 6 agents més per poder donar el servei com cal. La voluntat, però, és que aquest mandat, aquesta figura de l'agent de barri tan sol·licitada, es pugui ja implantar. Sí, de fet ja tenim un que fa aquesta figura de proximitat, però jo crec que tots els escamots han de tenir aquesta figura, no? Llavors que aconseguim doncs, que tots els torns, sobretot al matí i a la nit, tinguem aquesta figura tant en l'obertura de les botigues com al tancament, perquè amb el servei que tenim ara no, ens costa poder cobrir l'horari de tarda, no? Llavors jo crec que l'objectiu ha de ser crear uns escamots complets i que tothom faci de tot i que tothom sigui pròxim i conegui bé totes les zones.
Deixa'm preguntar-li, en aquests mesos, amb el seu contacte directe amb l'inspector de la policia, quina és la situació real del nostre municipi a nivell de delictes, a nivell de sensació de furts o bé d'inseguretat. Potser el que més se sent és el tema d'ocupació i el tema de plantacions de marihuana. Sí. No sé si això són principalment els dos punts a combatre. Són sí, els principals problemes a combatre. Són dos. Tenim bastants espais on tenim aquesta problemàtica, però ja hi estem treballant de manera interna i en conjuntament amb altres cossos de policia. I l'ocupació sí que és cert que tenim uns espais doncs, que són bastant conflictius i en els que també s'està doncs, treballant en diferents àrees per poder aturar, si més no, aquestes zones que són més complicades i més conflictives. Però sí que és cert que tenim un problema que hem de treballar-hi i la voluntat és minvar aquests problemes. I jo crec que tinguem més agents al carrer i més presència policial, tot al final és un efecte crida, no? Si no hi ha molta vigilància, doncs sembla que tot és més fàcil. En canvi, si tenim més agents, la gent es controla una mica més i aquesta problemàtica jo crec que acabarà minvant. Aquesta setmana passada els alcaldes de la Maresma es van reunir i van reclamar més efectius de Mossos d'Esquadra. En el cas de Tordera, quina és la sensació que tenen des de la policia local d'aquesta col·laboració? Què reclamarien més els Mossos d'Esquadra? Bé, he de dir que la relació que hi ha entre Mossos d'Esquadra i policia local de Tordera és increïble, és molt bona. Tenen molt de suport mutu, vull dir, si mires les novetats diàries, ja contínuament hi ha un contacte, no? Que si no arribem al servei, si us podeu desplaçar vosaltres, si ens podeu venir a fer un suport. I sí que és cert que fa uns mesos, al principi del mandat, ens vam reunir amb Mossos d'Esquadra, i jo no sé si la gent s'ha fixat, però últimament jo crec que dos o tres cops per setmana podem veure que hi ha un vehicle de Mossos d'Esquadra patrullant per al poble, no només quan hi ha una emergència. I quan s'han hagut de fer actuacions doncs, més importants, hem requerit la seva col·laboració i sense problemes l'hem tingut. I jo crec doncs, que des del Maresme els alcaldes el que demanen és això, més efectius doncs, per poder donar una millor presència i un millor servei a la ciutadania. També és cert que a Tordera tenim una extensió molt àmplia i això que et comentàvem, no? Que la policia local de Tordera tampoc pot abarcar doncs, tot el terme municipal. És la complicació que té el nostre poble. Ja l'abarca, Ja l'abarca perquè al final l'acaba abarcant, perquè he de dir que tenim uns agents molt bons i molt integrats i molt, molt compromesos amb la seva feina i si arriben a tot arreu sí que és cert que a vegades prioritzen serveis, no? Perquè bueno, el nombre d'efectius és el que és, però sí, tenim un problema doncs, que tenim pocs agents per l'extensió que tenim. Tenim molts problemes, no?, de plantacions per l'extensió que tenim i això al final hem de poder posar remei i resoldre. Des de fa anys s'ha apostat pel tema de les càmeres de seguretat. Sí. Sé que la intenció és continuar doncs, implementant càmeres en punts que actualment no hi són. Com és aquest procés? Quina planificació tenen de cara als propers mesos en aquest tema de càmeres de seguretat? Bé, ja en el mandat anterior ja es va crear una partida pressupostària important per tal de poder abordar aquest tema. I el que acabarem posant seran unes 20 càmeres aproximadament, ampliarem de seguretat i amb lector de matrícula, i principalment aniran totes en zones d'accés a diferents espais. No? El que acabarem tinguent amb aquestes càmeres i amb aquests lectors de plaques de matrícules serà tenir els accessos a Tordera i les sortides una mica més controlades en cas de fer algun seguiment o de rebre alguna alarma per part d'altres cossos de seguretat poder fer una recerca. I també tenim diverses càmeres d'ambient que també ens permeten des de comissaria doncs, anar observant i poder intervenir allà on hi hagi algun problema. La valoració és positiva, no?, d'aquestes càmeres? Sí. Sempre bueno, podríem tenir-ne alguna més que ens ajudés a controlar més zones, però la intenció és aquesta de moment i jo crec que a la llarga acabarem posant alguna més. Regidora, fa ja uns mesos que està aprovada aquesta ordenança de mobilitat i de circulació
i que porten a terme aquesta campanya de divulgació d'aquesta ordenança. No sé si ja ha entrat en vigor o no, No, ens ho explicarà a això és molt continuació, lent. però bé, expliqui'ns amb quina voluntat neix aquesta ordenança i quins passos seguirà en els propers mesos. Bé, la voluntat d'aquesta ordenança principalment és adaptar-la a les necessitats actuals del municipi, no? És una ordenança que estava bastant obsoleta i des de que es va fer aquesta ordenança, doncs, ens hem trobat amb noves problemàtiques, ens hem trobat amb noves zones d'aparcament i, per tant, tot això havia de quedar recollit en una ordenança i per futures actuacions, doncs, també recollir d'altres per si en un futur també s'apliquessin. Sí que és veritat que posem la mirada molt fixa en el que vindria a ser els vehicles de mobilitat personal, que són, els que tenim més problemes avui dia són els patinets elèctrics. I sí que és cert, doncs, que hem començat una campanya a nivell informatiu, a nivell de carrer, en el que els agents estem treballant per poder difondre aquesta campanya, sobretot quines seran les noves normatives. Hi ha unes quantes normatives que ja recollíem a l'ordenança de civisme, però com a novetat tenim sobretot que un menor de 16 anys no pot portar el patinet, perquè aquesta és una normativa que et deixen triar a nivell de municipi, i sobretot l'ús del casc, no? Ja hi havia altres normatives que contemplàvem, però és un problema que la població ve fent una crida des de fa molt de temps i jo crec que ens hi hem de posar urgentment a treballar-la i parar amb aquest greuge, no? Que és evident que hi ha gent que ho fa bé, que va amb el seu casc, que circula per on ha de circular, per les vies interurbanes, per les vies dintre del poble, però sí que és cert que, que ens trobem els que van per la vorera, els que van per zones peatonals, en contradirecció, i això al final és un risc tant per als vianants com per ells mateixos, no? I al final el que volem és una eina perquè aquesta gent tingui una guia, perquè tampoc saben quina és la normativa i no saben què han de fer amb el patinet, es pensen que és una joguina i que poden anar per on volen. I al final el que necessitem és una mica de guia per tothom. Hem de dir, per tant, quina és la... Em deia que encara no ha entrat en vigor, quan esperen que això pugui, doncs... Mira, l'altre dia vam estar parlant en secretaria i fent els càlculs dels dies que han de passar, que són dies naturals d'exposició i tot plegat, ens anem a finals de desembre, no? Però, jo crec que també tenim, doncs, una mica més de marge per Mira, guanya. poder anar donant informació d'aquesta normativa, perquè tampoc volem fer un recapte. El que volem és posar una normativa que tothom la compleixi i en cas de que no es faci, doncs, sancionar. I bé, mentrestant, doncs, anirem aplicant les que contempla l'ordenança de civisme per poder començar ja també a apaciguar aquesta situació. Això em porta a preguntar-li també d'una altra acció que fa la policia de proximitat de la policia local de Tordera, que sempre és molt ben rebut, que és el curs d'educació viària, Sí. que ve cada any, doncs, té molt bona acceptació i que precisament permet donar difusió d'aquesta ordenança Sí. i ensenyar, doncs, als futurs conductors de com han d'actuar. Suposo que contents amb aquests cursos. Sí, tant. Són uns cursos que ens ajuden molt a arribar, sobretot als joves i als infantils i als infants, no? Que és potser a vegades a qui ens costa més arribar. I doncs que et vingui un agent, no? I que t'expliqui, doncs, quina és la normativa, quines són les conseqüències de no fer-ho bé, doncs jo crec que això també als nens els impacta i els hi fa un respecte, no? Tenir allò un agent de proximitat que els explica. I a més en David té molt bona relació amb tots els nens de les escoles perquè allà on va a les sortides tothom el coneix i ja té aquest feedback amb els alumnes i per ell és fàcil arribar-los-hi. A més, tenim aquest any aquest circuit que es va fer nou a Escudial. la Mollera, que entenc que s'estrenarà i que... Sí. Aquest any, després de fer el curs vial, no sé si era el març o el maig, ara mateix no ho tinc gaire clar, aniran a fer el que són allà les pràctiques per veure si els nens i les nenes han assolit els coneixements de les normatives d'educació vial. Seguim endavant, regidora, perquè, com sap, el temps en ràdio passa ràpid. Hem de dir que la Nàdia Cantero té aquesta nova responsabilitat d'educació ambiental. Sí. Seria bo que ens pogués explicar què abarca aquesta regidoria i quins són els seus objectius. Bé, l'any passat vaig portar a Medi Ambient
i això doncs, m'ha permès veure la manca d'informació que tenim arrel bueno, de moltes coses. No? I el programa de Tordera Educa, que conjuntament amb el regidor Pere García hem de tenir una trobada perquè ens agradaria des d'Educació Ambiental poder crear un catàleg de serveis per poder fer arribar a les escoles, no? Per poder fer aquestes xerrades, per poder fer aquesta difusió de les necessitats o de les accions que hem de fer o de deixar de fer per poder, bueno, per poder tenir una... Bueno, estem en la situació que estem d'emergència climàtica i hem d'actuar, hem de continuar actuant, és una cosa que no podem deixar. I poder arribar a les escoles i, a més, de poder realitzar campanyes per conscienciar la gent en la situació que ens trobem i posar eines per intentar, doncs, si més, revertir, no, però si més no, mitigar aquests efectes que estan causant el canvi climàtic. Entenc, per tant, que serà una regidoria bastant transversal, comunicació transversal amb educació. Amb educació i altres àrees, no? Perquè al final l'educació ambiental l'acaba abarcant tot. No? Qualsevol acció que vulguis dur a terme, doncs has de tenir sempre en compte que hi ha unes afectacions ambientals, no? I és això el que volem posar, bueno, volem posar a conèixer. Ara suposo que el tema de sequera pot centrar bona part dels esforços en aquesta educació ambiental, sí. No? El fet d'intentar no malgastar l'aigua o fer un bon ús de l'aigua que tenim. Sí, això bueno, de fet es va aprovar no fa gaire una ordenança de sequera, que ens venia a més, bueno, era un requisit de... Els pobles han de tenir aquesta ordenança. I bé, hem començat a fer unes campanyes que ja les vam començar el mandat anterior posant aquests cartells i sí que és cert que ens hem... Bueno, una d'aquestes campanyes que farem seran relacionades amb què pots fer tu per no utilitzar tanta aigua. Que sembla molt fàcil, no? Sí, que és molt de sentit comú, però s'ha d'anar recordant aquestes coses. La gent, no? Com obre l'aixeta mentre ens caigui aigua, doncs el problema no el tenim, no? En el moment en què ens posin restriccions, ens facin fer baixar la pressió de l'aigua, ens facin fer talls a diferents horaris, que espero que no, però és molt possible que arribi, perquè la situació és bastant crítica, doncs la gent s'ha de conscienciar. Regidora, estem ara a la Setmana Europea de Prevenció de Residus i bé, a través de la seva regidoria i la de Medi Ambient doncs, estan fent doncs, també campanya de difusió i precisament avui dimecres fan una activitat a la plaça Concòrdia. Sí. Bé, intentar això, no? Conscienciar i saber doncs, que s'ha de gestionar bé els residus. Exacte, bueno, diuen que el millor residu és el que no genera, per tant, avui dia, no, amb el consum que tenim, la moda, no, tenim pantalons a 3 euros, tenim una oferta important de moda. I el que volem fer amb aquesta activitat, que és el Didaltrack, que vindria a ser com una food truck, però és una furgoneta, una caravana de costura, i el que podem fer és anar amb una peça de roba i durant un taller de 30 minuts tenim allà una tècnica que ens explica doncs, o com cosir un botó o com arranjar-la si tenim alguna peça que... Perquè tot és tan fàcil avui que se te trenca una peça de roba, no? Te compres una altra, no? La poses a humanes, perquè ja es reutilitza, sí. Però bueno, el que hem d'intentar és baixar una mica el consum, perquè tot això al final és un residu que no veiem. El residu que es genera fabricant la roba és un residu invisible, no? Que al final tu no ets conscient de tot el que s'ha generat per fer uns texans, però es gasta molta aigua, contamina molt... No? I és una mica també doncs, de conscienciar la gent que hem de reutilitzar més les coses, que hem de reparar, no? les 5 R's, no? Que hem d'entrar en aquest circuit. La veritat és que és una iniciativa interessant que jo crec que no, a Tordera no hi ha sigut mai. Bé, és molt curiosa. Quan la vam veure és un servei de catàleg, és un servei que té la Diputació durant aquesta setmana i tot i que aquest any la Setmana de Prevenció de Residus va molt adreçada a l'ús del plàstic, vam pensar que, bueno, que aquesta activitat també era molt curiosa, era innovadora i bueno, jo crec que pot ser molt divertida. Està separada en tallers de 30 minuts, tindrem a la plaça de la Concòrdia
la Didaltrac des de les 4 fins a les 7, i jo crec que pot ser una experiència maca, sí, que sobretot per les que no sabem cosir. Demanaven inscripció, perquè, sí, però no sé si la gent es pot presentar allà la mateixa tarda. Sí, no sé com estan les inscripcions, hauria de mirar-ho, però bueno, si tu vas allà i hi ha puesto i portes una peça de roba que vols arranjar o que vols fer alguna costura o posar un pegat o cosir alguna cosa, si hi ha puesto la podran fer servir. Regidora, ho deixem aquí, en aquesta primera entrevista de presa de contacte amb aquestes noves regidories, i al llarg d'aquesta legislatura tindrem temps d'anar analitzant la situació, sobretot en tema de seguretat, que és el que a la gent sobretot l'importa i preocupa. És la nostra prioritat, al final, la seguretat. Hem de consolidar la policia, hem de tenir un cos gran, potent, i que pugui abarcar tots els serveis necessaris per a la ciutadania. És així de senzill. És costós, perquè no serà fàcil fer aquesta tasca, però aquest és l'objectiu principal. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu.